Morella ja no compta amb cap cas de Covid després de mesos sense estar en zero casos. Així ho confirmava el consistori en un comunicat i l'actualització per municipis de conselleria. Per altra banda, Vilafranca continua sumant casos i a hores d'ara comptaria amb 17 positius. Morella no celebrarà la festa de Sant Antoni aquest any 2021. Així ho oficialitzava la confraria durant l'acte de renovació del conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de la localitat. Els Reixos sí que arribaran a aquestes festes de Nadal a Morella, però ho faran per televisió. La pandèmia ha provocat que no es puguen celebrar les grans cavalcades d'altres anys. En aquest sentit, l'Ajuntament de Morella rebutja una carta de Ses Majestats que apunta a algunes modificacions. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres 11 de desembre. Comencem! Morella ja no compta cap cas positiu actiu de coronavirus, així ho confirmava el consistori en un comunicat i també la Conselleria de Sanitat en la seva actualització setmanal de les dades de la incidència de la pandèmia per municipis. D'aquesta manera, la localitat deixa de tindre contagis després de molts mesos sense estar en zero casos i es suma a la resta de la comarca excepte dues poblacions lliures del virus. Aquestes dues són Castellfort, que manté un contagi, i Vilafranca, que continua sumant positius i ja en té 17 respecte als 14 que sumava aquest dimarts, quedant-se en una incidència de 772,73 casos per cada 100.000 habitants. Pel que fa al País Valencià, s'ha registrat 1.695 nous casos de coronavirus, 147 a Castelló. D'altra banda, des de l'última actualització s'han registrat 1.583 altes i 22 defuncions. En aquests moments hi ha 11.431 casos actius, la qual cosa suposa un 9,15% del total de positius. Els hospitals valencians tenen actualment 1.147 persones ingressades, 207 menys que fa 15 dies. 107 pertanyen a la província de Castelló, que té 10 menys que fa dues setmanes i manté 20 pacients en UCI. Olocau del Rei tampoc ha pogut celebrar les seues festes en honor a Santa Llúcia, que en els últims anys aprofitava per celebrar-les al pont. Des de l'Ajuntament s'ha confirmat que no hi haurà celebracions, encara que aquest diumenge, dia de la patrona, probablement se celebri una missa especial. Ni Pasqua, ni rogatives, ni festes patronals d'estiu, i tampoc les úniques que es mantenen a l'hivern, les d'Olocau del Rei. El virus ens ha furtat enguany totes les celebracions. Olocau del Rei dona començament al seu cicle festiu de normal en les patronals en honor a Santa Llúcia, patrona de secs, de pobres i de xiquets malalts, a més d'electricistes, forners, ferrers i d'altres professions d'aquest gremi. Este diumenge 13 és el dia de la Santa, però en els darrers anys Olocau aprofitava el pont de la Puríssima i la Constitució per allargar uns dies més les seves celebracions. Bous, berenars, sopars, retvelles, un programa que era impossible que es poguera desenvolupar en este temps on la vida social pot complicar-nos la salut. Des de l'Ajuntament s'ha confirmat que no hi haurà celebracions de cap mena, encara que probablement la missa d'aquest diumenge, festa de Santa Llúcia, sigui un poquet més especial. Les ganes d'aixòs dies de germanor plens de joia i alegria ens les haurem de guardar per a l'any vinent, que, toquem fusta, a so d'enguany potser siga ja un mal record. La confraria de Sant Antoni de Morella també ha confirmat esta setmana que no es farà la festa de Sant Antoni. Ho feia públic en el moment de renovar el conveni de col·laboració amb l'Ajuntament. Aquest hivern la confraria dels Llauradors no hauria estat l'encarregada de realitzar el Sant Antoni de Morella, ja que la Mestre Candel s'havia oferit com a majorals, però amb la pandèmia del coronavirus li havia tocat tornar a tindre l'honor d'intentar realitzar-la després de la renúncia dels músics. Finalment, aquest 2021 haurà de quedar-se sense Sant Antoni després de que la pandèmia hagi fet impossible realitzar tots els preparatius que s'han de dur a terme fins ara, però també farà inviable una celebració que és de germanor i amb la participació de molta gent. Esperàvem a veure com evolucionava tot, però bueno, hem vist que la cosa
no pot ser i no se pot celebrar la festa perquè és una festa de la gent està molt junta i vull dir que no, és una festa que és impossible de celebrar en les condicions actuals. Per tant, no hem decidit d'ajornar-la i hem esperat a fer-ho públic a informar tots els associats. En aquests dies els hem enviat una carta perquè siguin sabedors de que s'ha decidit suspendre la festa de Sant Antoni i bé, ja ho podem fer públic, hem decidit que no, que enguany no la celebrarem. Este cap de setmana, en condicions normals, hauria sigut el cap de setmana de la confitura, perquè és quan se fa la confitura per fer després el panoli, i per tant ja no farem res. La Junta, tampoc havíem de ser els que portarem enguany endavant la festa de Sant Antoni, perquè ja s'havia presentat un grup de gent per majorals, però, clar, al ser l'any tan atípic i tan diferent com està sent, pues ja ells van dir fa mesos que no seguien endavant i que deixaven passar la seva majoralia i que ho farien un altre any, que tingueren més bones condicions a la fira. Per tant, no se va fer res, que és quan se presenta el bou, els majorals i tot això, i de fet, pues, al no fer fira, tampoc fer n'hi haver majorals, pues, no se va fer res. Així ho explicava la presidenta de la confraria quan l'Ajuntament de Morella i la mateixa confraria dels Llauradors han realitzat el seu conveni anual per a continuar amb la col·laboració habitual, tot i les particularitats d'aquest any. Habitualment s'ajuda econòmicament i amb el préstec d'alguns serveis municipals per a la col·laboració amb el manteniment de l'edifici de la confraria o la realització de festivitats com la de Sant Antoni. Acabem de firmar un conveni de col·laboració més en una entitat del poble i en aquest cas una entitat que té una importància, no?, degut a la història, és la entitat més longeva del municipi, com és la confraria de Llauradors, de Sant Antoni Abat, i per lo que significa, no?, este conveni, sobretot té per una part el suport econòmic, com fem en totes les entitats, i després també pues, una col·laboració en aquelles necessitats de manteniment, de millora de l'edifici pues, històric de la confraria, pues, en la col·laboració que puguem fer des de l'Ajuntament. En aquest cas, el conveni d'enguany és un conveni de 2 anys, que fa referència a 2019 i 2020, i bueno, com diem en tots els convenis d'enguany, aquest és un any atípic i pues, bueno, també ens adaptem, evidentment, als canvis que ens ha portat el Covid, on no s'han pogut fer molts d'actes, i al igual que altres entitats, ara com us explicarà la seva presidenta, pues, alguns canvis i adaptar-nos tots a la situació, però així i tot crec que és important pues, mantindre aquests convenis i el que tots esperem, no?, que quan antes tornem a la normalitat, i en aquest cas pues, la confraria, que pugui fer tota l'activitat possible. Aquesta entitat és la més antiga de Morella, que roman activa des de fa segles i amb aquestes ajudes es possibilita que puguin continuar més còmodament que tan sols amb les aportacions i el treball dels socis. Estem molt, molt contents de que pues, se tingui en compte que la Cofradia Llauradors, com ha dit Ramsès, és l'associació més antiga de Morella i que bueno, pues, nosaltres fem una tasca de mantindre aquest edifici, que és un edifici històric, i també de mantindre les tradicions, i estem molt contents de que ens ajudi l'Ajuntament en el conveni i entre tots puguem portar endavant tant la festa com el que és el manteniment de la casa cofradia. Amb aquest anunci continua la col·laboració entre ambdues entitats, tot i que aquesta temporada les celebracions de Sant Antoni no es podran celebrar. Els que sí que vindran, encara que d'altra manera, seran els Reixos. El 5 de gener arribaran a tots els pobles de la comarca com tenen costum, però la benvinguda haurà de ser d'altra manera. En aquest sentit, l'Ajuntament de Morella rebutja una carta de Ses Majestats que apunta algunes modificacions. Els Reixos també arribaran a aquestes festes de Nadal a Morella, tot i que no es podrà fer la gran cavalcada com altres anys per la pandèmia del coronavirus. Així, els patges reials ja han començat a informar a l'Ajuntament de quin serà el protocol a seguir durant aquestes festivitats que portaran a realitzar els actes per televisió per evitar les habituals aglomeracions. Així mateix, l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, anima els xiquets a escriure una carta a Ses Majestats que a partir d'avui ja poden tindre a les seues mans. En els últims dies hem rebut informacions importants per part dels Reixos. Els Reixos que tots tant volem, no?, i signifiquen tant en les pròximes festes. I el més important que han de saber els xiquets i xiquetes de Morella és que en aquest any tan diferent, no?, per tot el del coronavirus, els Reixos igualment el dia 5 pues, vindran ací a Morella.
Molts dels actes pues, seran algo diferents, com ens han explicat, pues, degut a que tots i totes ens hem de protegir, però el que sí que volem informar-los és que rebran una carta on els expliquem els distints actes que n'hi han previst i, a més, es farem arribar a tots els xiquets i xiquetes del col·le i de l'escola infantil també una carta on podran escriure pues, aquelles coses que volen demanar als Reixos, tant per a ells com per a les seves famílies, com per al poble de Morella. Per a tal efecte, els xiquets podran dipositar aquestes cartes amb els seus desitjos, tant per a ells com per als seus propers o per a la ciutat de Morella, en tres bústies reials que es col·locaran el 24 de desembre i es retiraran el 4 de gener. Aquestes cartes, a més, les podran depositar a partir del dia 24 de desembre i fins al dia 4 de gener a unes bústies reals que s'ubicaran una a si mateix en Sant Miquel, una altra a l'Ajuntament i una altra a la plaça Colón, com dic, des del dia 24 fins el dia 4 de gener. Durant les properes setmanes, el Consistori Morellà informarà de totes les activitats que faran els Reis a Morella, com els actes en directe per televisió o el repartiment de regals per totes les cases de la localitat. En els dies més propers a l'arribada dels Reixos, el dia 2 volem que els xiquets i xiquetes de Morella, i ja ho anirem també explicant quan vagin arribant aquests dies, es volem fer una sorpresa als Reixos, es volem donar la benvinguda a través dels nostres balcons i, per tant, animem a tots els xiquets i xiquetes, a totes les famílies, a que durant tots aquests dies de Nadal pues, confeccionen pancartes o altres elements i que el dia 2 de gener pues, els pengem als nostres balcons per donar la benvinguda als Reixos. El dia 3 ja ens han comunicat que tenen previst pues, també instal·lar el seu campament volant, on preparen tots els regals i tota la infraestructura per repartir els regals, i el dia 4 i el dia 5 tindrem el pregó per part del patge, no?, que ens informarà de l'arribada dels Reixos, i el dia 5 pues, l'arribada dels Reixos. Com dic, aquests actes pues, tindran que ser diferents, no?, degut al Covid, i els Reixos pues, el que volen també és que tots ens protegim, no?, foran el virus i que ens cuidem. I per això pues, ja anirem explicant com podrem veure l'arribada dels Reixos a través de la televisió, a través de les xarxes socials, i el que sí que ens han comunicat és que tenen previst repartir, com sempre fan, i esta vegada d'una manera més especial, porta a porta, pues, tots els regals als xiquets i xiquetes de Morella. Com dic, pues, durant les pròximes setmanes anirem informant a mesura de que els Reixos pues, també ens donen a conèixer tota l'organització, però el més important que hem de saber ara és que els Reixos vindran. Per tant, ses majestats Melcior, Gaspar i Baltasar han confirmat ja que no faltaran a la seua cita morellana en aquesta nit màgica i que tots els xiquets i xiquetes de la localitat rebran el seu regal dels Tres d'Orient. Tots els detalls de la seua arribada els donarà, com cada any, el Gran Chambelán el dia 4 de gener. A nit va tindre lloc la gala per donar a conèixer el guanyador del concurs Cortometrando, enguany en format de documental. Finalment, Voces de la Pandèmia ha estat seleccionat com el millor curt de la província. La Diputació de Castelló ha entregat els premis del Festival Provincial de Curtmetratges Cortometrando, que enguany canvia la ficció pel gènere documental. L'acte tenia lloc este dijous a l'Auditori i Palau de Congressos de la capital de la Plana. Voces de una pandèmia de Paula Lorenzino ha estat el guardonat com a millor curt de la província en aquesta 8a edició. El seu avantatge enfront de la resta d'audiovisuals ha sigut molt estreta en declaracions del jurat, però l'originalitat en la presentació del tema i la cuidada fotografia han acabat per decantar la balança cap a l'obra de Lorenzino. Com la resta de curtmetratges, el film guanyador s'ha focalitzat en retratar a través d'experiències personals com s'ha viscut i afrontat la pandèmia del coronavirus en les zones rurals de Castelló. La nostra història recent, com és la pandèmia, quedarà guardat per a futures generacions en forma de vídeo. Serà la millor manera de testimoniar el que hem viscut, com ho hem viscut i com hem afrontat des de l'interior, i que quede referència de tot això, perquè ningú no ho oblide. Com deia el president de la Diputació, amb aquest nou format, el certamen deixa un testimoni gràfic del que ha estat el pas de la Covid-19 a les comarques de l'interior perquè les futures generacions coneguen el que va passar aquest 2020 a Espanya i en el món.
La comarca dels Ports també ha estat present en aquesta darrera edició amb la participació del curt documental Pandèmic 21 d'Ivan Asensio, produït per Webera Produccions i rodat a la localitat d'Herbers. El metratge Pandèmic 21 tracta de obrir un poquet a tots els el que seria el món rural, defensar un poquet en una actitud optimista, explorar tots els avantatges que té, però també obrir una forqueta temporal en el context de les grans pandèmies com aquesta que estem vivint actualment i explorar també altres grans pandèmies com la grip espanyola o la peste negra. Vull agrair a Héctor Martín, en IF del curtmetratge, i per posar imatges a aquest treball, i també a Pablo Leganés per donar-li veu. Cortometrando és un recurs important per a donar a conèixer les nostres comarques i especialment els nostres pobles. Des del seu inici, ara fa 7 anys, s'han rodat un total de 49 curts en localitats de l'interior castellonenc i molts d'ells han estat visionats en múltiples festivals cinematogràfics d'arreu d'Espanya i també del món. Cinc Torres ha dedicat un taller als hàbits d'alimentació saludable dels majors a càrrec de la dietista i nutricionista local Yolanda Lainez. Els hàbits d'alimentació saludable han centrat el taller adreçat a la gent gran que es va programar el passat dimarts 8 de desembre a Cinc Torres. Una sessió participativa entorn les necessitats nutricionals de la gent gran de la mà de la dietista i nutricionista Yolanda Lainez. Aquestes xerrades estan incloses dins de un programa de prevenció i salut que mitjançant una ajuda de la Diputació que dona a l'Ajuntament de Cinc Torres i anem a fer dues xerrades. Aquesta avui és la primera per a la gent gran i després ne faré una altra pues, més enfocada per a tots els públics. En la xerrada, l'Ainet també ha explicat com afecta l'envelliment al nostre cos, les pautes que hem de seguir per a aconseguir una bona alimentació i alguns consells sobre els hàbits saludables com l'exercici diari per tenir una millor qualitat de vida. Tenir una bona alimentació fa que puguem previndre o que portem millor aquesta qualitat de vida a mesura que ens anem fent grans. I moltes vegades pues, tenen com uns hàbits que no són saludables i que continuen o deixen de menjar per falta d'apetit, coses així. Llavors crec que és important pues, explicar-los un poquet què tenen que menjar o quins són els principals aliments que tenen que incluir en la seva dieta dia a dia. També és molt important consumir aigua cada dia per evitar deshidratació, així com menjar verdures i proteïnes per mantenir els músculs forts. Com tenen problemes a les dents, moltes vegades deixen de menjar pues, carn o peix perquè es dificulta no, menjar aquest tipus d'aliments. I tenen pues, això, la musculatura es debilita per falta de proteïna. I també és molt important pues, que encara que siguin majors, que continuen fent un poc d'exercici, encara que sigui el mínim, relacionar-se amb companys o en familiars, vale? Perquè encara que no sigui alimentació directament, també influeix pues, això, a l'hora de llegir uns aliments o uns altres. I l'apoyo social no? I dels familiars és també molt important per a que la gent major aquesta vida més saludable la puguem dur d'una manera millor. D'altra banda, Yolanda explicava que mantenir-se actiu pot ajudar a sentir-se més saludable i més en l'actual situació derivada de la pandèmia que ha fet que ens sentim més nerviosos, deprimits o amb ansietat, fet que influeix directament en la nostra alimentació. Per això, ara més que mai, és molt important menjar de manera saludable. En l'agenda cultural del cap de setmana destaca l'acte de lliurament dels premis Esport Ràdio al Comerç, que tindrà lloc dissabte a les 8 de la vesprada al Teatre Municipal. A més, durant el cap de setmana es podran visitar les diferents exposicions que es troben a les sales gòtiques de l'Ajuntament. Pel que fa a l'activitat a Forcall, dissabte a les 11:30 del matí hi haurà una xerrada de cures del peu i recomanacions de calçat per a majors i a les 4:30 de la vesprada xerrada de cures del peu i recomanacions de calçat per a la infància. Les dues es realitzaran al Saló de Plens i seran impartides per Mercedes Herrera. Víctor Tena repassa ara l'agenda esportiva de les diferents competicions d'aquest cap de setmana.
Bon dia, Víctor. Hola, Alba. Efectivament, repassem l'agenda esportiva que tenim per davant aquest cap de setmana prou reduïda i amb dos partits de futbol i una partida de frontenis les que se disputaran aquest cap de setmana. A la primera regional, el Morella rep la visita de l'Orpesa el diumenge a les 4 de la vesprada al camp de la fàbrica de Giner i avancem que el proper dimecres jugarà a casa un partit aplaçat contra el Vinaròs. El dimecres a les 20 hores al camp de la fàbrica de Giner, però abans diumenge a les 4 contra l'Orpesa, este partit de primera regional per al Morella. I a la segona regional, Vall d'Alba-Cintorrà. El diumenge a les 16 hores al camp de l'Avenc de Vall d'Alba, el partit Vilafranca-Salsadella s'ha ajornat per el tancament de les instal·lacions esportives a Vilafranca. I en frontenis només tenim el partit de divisió d'honor del Vilafranca A. Al B li tocava jugar a casa, però amb el tancament d'instal·lacions també s'ha ajornat esta partida de frontenis. El Vilafranca A visitarà la Vall d'Uxó. Tenis Uxó A, Vilafranca A, el dissabte a les 16 hores al frontó del Tenis Uxó a la Vall d'Uxó. Per tant, esta és l'agenda esportiva que tenim per davant aquest cap de setmana, recordant també que es disputa a la província d'Alacant la pujada al Garbí al campionat de ral·lis de la Comunitat Valenciana amb el pilot vilafranquí Miguel Ángel Porcar, que demà dissabte es juga les seues opcions de ser campió autonòmic en este campionat 2020, atípic i marcat per la situació de pandèmia i la suspensió de moltes curses, encara que al final de l'any s'han pogut córrer algunes. En aquests moments, Porcar és segon a la classificació i matemàticament encara podria ser campió, desitjant-li sort des d'ací a Miguel Ángel Porcar. Gràcies, Víctor. Com cada divendres, un nou número del setmanari comarcal Notícies és al carrer, destacant com a tema de la setmana la tornada de l'activitat cultural a Morella amb l'Early Music Morella. A més del recull d'informació de tota la setmana dels pobles de la comarca, l'edició d'aquesta setmana ens porta l'entrevista amb Juan Milian, el qual ha regentat el restaurant Vinatea durant més de 30 anys. La veu dels centres d'estudis, el temps, la meteorologia i els esports completen la informació. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Radio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima d'11 graus i mínima de 6 graus la passada matinada. Precipitació de 6,4 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima d'11 graus i una mínima la matinada, de dijous a divendres, de 8 graus. Precipitació d'un litre per metre quadrat. A Cinctorres, la temperatura màxima marcava 12 graus i la mínima s'ha quedat en 6,5. Precipitació de 2,2 litres per metre quadrat. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 14 graus i una mínima esta matinada de 5,5. Precipitació de 3,4 litres per metre quadrat. A Portell, temperatura màxima d'11,5 graus i mínima de 9. Precipitació d'1,4 litres per metre quadrat. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 9,5 graus i una mínima de 6,5. Precipitació de 2,2 litres per metre quadrat. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 14,5 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 4,5. Precipitació de 3,2 litres per metre quadrat. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 12,5 graus i mínima de 5 graus. Precipitació de 4,8 litres per metre quadrat. A Olocau del Rei, màxima d'11 graus i mínima de 8. Precipitació de 2,8 litres per metre quadrat. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 7 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 5 graus. Precipitació de 6,6 litres per metre quadrat.
Per dissabte s'espera un dia variable amb sol i aparició de núvols. Possibilitat de formació de bancs de boira en algunes zones de la comarca. Alerta groga per vent de certs i baixada de les temperatures. Per diumenge el sol tindrà més protagonisme i les temperatures pujaran, sobretot les màximes, i amb vents que minvaran la seva força.